El pilot de Regina s'entén amb la Gasga des de començament d'any. Des que va fitxar per la marca gironina, Tarrés dedica moltes hores a rodar amb la moto, pràcticament tot el dia. L'any passat va ser molt criticat pel seu rendiment, ja que la falta d'entrenament li va fer perdre el tren del Mundial. El seu pas de beta a Gasga ha estat un revulsiu i ara el català sembla que ha recuperat la il·lusió perduda i torna a tenir les ganes de guanyar. Bé, jo crec que no és precisament només per una falta d'entrenament, sinó que l'any passat i des de l'any anterior arrossegava uns problemes mecànics amb la beta que m'havien fet perdre una mica de motivació i això automàticament doncs, no et permet doncs, fer els entrenaments que fas habitualment de gust, no? La fàbrica catalana GasGas ha tret un nou model aquest any, una moto molt més lleugera que la que va portar la temporada passada a Mont Bilbao. Josep Rovira Peixau és el creador d'aquesta màquina i amb els mecànics ha fet els canvis necessaris que ha suggerit Jordi Tarrés. La nova moto GasGas s'ha dotat d'un major pes a la part davantera. D'aquesta manera es pretén que millori en direccionalitat. També s'han provat noves forquilles Maioli del tipus convencional que possiblement farà servir Tarrés en el pròxim Mundial. El comportament del motor de la nova GasGas és més suau i progressiu que el de la temporada passada. O sigui, un model nou doncs sempre surten coses noves, coses que desconeixes, es troben noves millores i ell també doncs, ajuda molt perquè orienta, en diferència d'altres pilots. I poder, en principi, dos que han passat a casa meu, dos espanyols que quasi bé han passat tots, quasi bé segur que és el que... O sigui, no sé com podria dir que ajuda més, que tenen temps més bé i ho fa, diguem-ne, bastant fàcil a l'hora de millorar i d'agafar noves idees. Les diferències més destacables són que la GasGas té una cilindrada inferior a la beta. La beta és de 260 centímetres cúbics i aquesta de 237. Això em permet doncs, que la moto sigui una mica més lleugera i el pes és molt important dintre del trial. Llavors, d'important també que les suspensions són bastant diferents, són molt més suaves. És una moto que funciona més per terra, vull dir, té molt bona adherència i bueno, jo crec que en definitiva és una moto molt més petita, més manejable i crec que pel trial que s'està buscant actual és millor. Fins que comenci el campionat del món, encara queden moltes jornades per adaptar la moto als gustos i al pilotatge del corredor. La feina està molt avançada i pràcticament només resten petits detalls per tenir la moto a punt. El passat dia 16, Tarrés va aconseguir la primera victòria amb la GasGas, en quedar primer al trial indoor de Tolosa. El de Rellinars estava molt acostumat a beta, marca en la qual ha obtingut els millors èxits de la seva carrera esportiva. Però a final d'any, la relació es va trencar. Tarrés va demanar un seguit de modificacions en l'evolució de la moto i a Itàlia van preferir recomanar al català un canvi de marca. Però van exigir-li acabar el contracte. Així ho va fer Tarrés, però ara encara no ha cobrat part de l'abonament d'aquest compromís. Són uns 100 milions de lires, que són bàsicament 10 milions de pessetes. I més que els diners en si, a mi el que m'ha sabut greu és que una relació tan estreta com ha sigut Beta i jo i Tarrés durant 7 o 8 temporades i tan bona a nivell seu com meu, hagi tingut que acabar així malament. Hi ha tantes copes en el palmarès de Tarrés que no té lloc per guardar-les. A casa dels seus pares hi té una habitació plena de trofeus, diplomes i obsequis de tota mena. Des d'una àncora fenícia fins a les plaques dels motoclubs més modestos. Per tal de tenir les coses una mica endreçades, s'està construint un museu al costat de casa seva. A poc hi està traslladant el munt de copes per col·locar-les ordenadament. I és que pot tenir més problemes per distribuir els premis que per salvar una zona de trial. Tot i que la construcció d'aquest museu i de casa seva l'obliga a dedicar-hi temps, la major part del dia la passa a cavall de la moto. El català espera inaugurar la seva llar